I molts d'ells diuen que només fem retallades. Doncs bé, avui, per tots ells, aquí em teniu inaugurant un institut a la seva cara. Amb il·lusió. Quina gran idea hem tingut, Irene, perquè després de tantes retallades ja li tocava una inauguració, no? Una alegria. Ens espera encara bé la bomba. La bomba? I ara parlarà el director de l'institut. Famosos, no! Famosos, no! Perdó. Gràcies. Gràcies al fantàstic i meravellós govern de Convergència, garantim el futur de Catalunya. Molt bé. N'ha acabat. Espereu, sisplau. Els nens sortiran molt més ben preparats i, amb una mica de sort, aniran molt més al teatre. Ara sí. Gràcies. Gràcies. Escolta'm, la teva cara em sona. A quin insti anaves, tu? Jo? A l'Institut Joan Carles Navarro. Molt bé. No em sona. Molt bé. Escolteu, descobrim la placa. Sisplau, per aquí. Agafi la varilla. Molt bé. Depuradora, Oriol? Perdona, Artur, és metafòric, Perquè, de fet, educar la canalla és com depurar-la, no?, una mica. Però, escolta, passem els canapés? Vinga, passem els canapés. No, tot i que no convé menjar canapés a mig matí. Per tant, el que farem ara és la foto. La foto? Molt bé, la foto, d'acord. Foto, per favor, foto. Vinga, per aquí. Foto, espera't un moment. Apartem això. Foto. Molt bé. Aquí. Aquí. Està, molt bé. Molt bé. Fantàstic, molt bé. Inauguració rodona, Una veritable obra de govern. Catalunya avança, ja tocava. Sí, senyor. Molt bé, doncs vinga, som-hi. No, Artur, què és per allà? Escolteu, algú em pot explicar què està passant aquí? La placa equivocada, no hi ha canapès, les portes són de broma, i a més aquest director s'assembla a aquell actor plasta, el Joan Pera. Plasta? Ei, sense faltar, Què vol dir plasta? M'ha dit plasta. Escolti, que jo he acceptat aquest peripé només per veure si trec una subvenció, Tranquil, que li explico. No, però és que m'ha dit plasta. Ja ho sé, tranquil, vostè tranquil. Ja, però jo soc un actor... Actor! Fora actors! Fora actors! No vull veure ni uns! Doncs soc dels bons, Què passa, que portes un any i mig governant i encara no havies inaugurat res, coi, tu, això és injust. Per això hem pensat que et faria il·lusió inaugurar alguna cosa. O sigui que tot això és de mentida i aquesta gent són figurants? I el fotògraf també? També. Això és indignant. Almenys el fotògraf podria haver estat de debò i podríem haver publicat la foto a La Vanguardia. Un govern seriós hi pensa en aquestes coses. Però bé, tornem a Palau. Almenys Palau no és de pur expand, oi? Treballo al Palau autèntic, no, jo? El Palau tampoc no existeix? Sí que existeix. Existeix, però li hem donat un altre ús, saps? Estàvem escurats i ens van fer una oferta que era irrebutjable, Artur. Artur! Crec que fora vist un hospital. No, que era un decorat, també! Jo sí que sóc de debò. Moltes gràcies. Que fora, actors! No sé, encara no he acabat el bolo. Avui, per tots ells, aquí torno a començar. Aquí tornem a